El Col·legi de Dietistes Nutricionistes de Catalunya és una corporació de dret públic que agrupa els professionals d'aquest sector. Els dietistes nutricionistes són professionals sanitaris amb titulació universitària i experts en nutrició i dietètica. Tenim la capacitat d'intervenir en l'alimentació de les persones sanes i malaltes i el nostre objectiu és vetllar per a la protecció de la salut pública. Promovem la informació contínua dels dietistes nutricionistes. També volem combatre l'intrusisme laboral. Com fer-ho? Doncs duent a terme cada dia millor la nostra feina i prevenint els usuaris de tots els riscos que comporta acudir a una persona que no té estudis, coneixements i experiència necessaris en dietètica i nutrició. Precisament, a diferència d'aquells que es fan passar per dietistes nutricionistes, ens regim pel codi ètic i deontològic de la nostra professió que l'apliquem en diferents àmbits. A la consulta privada, on els dietistes nutricionistes adaptem la dieta a les necessitats del pacient seguint les bases d'una alimentació saludable. A la indústria alimentària, on assessorem en la reglamentació de l'etiquetatge nutricional i contribuïm en el desenvolupament de productes. En l'àmbit clínic, on els dietistes nutricionistes treballem en un equip multidisciplinar per pactar una dieta adaptada a les necessitats de cada pacient i afegir-hi suport nutricional artificial si s'escau. En la restauració col·lectiva, on planifiquem i valorem nutricionalment els menús, supervisem la cadena de producció i gestionem el control de qualitat. Els dietistes nutricionistes també intervenim en la salut pública, amb les competències per protegir-la, a més de desenvolupar projectes de prevenció per a la població. En la docència i la investigació, formem a futurs dietistes nutricionistes i altres professionals sanitaris en l'àmbit de la nutrició. Som una peça clau per al descobriment de nous tractaments nutricionals. No fem miracles. El nostre mètode de treball és l'evidència científica. Treballem responsablement en la promoció de la salut i prevenció de la malaltia. I aquesta és la millor inversió.